Proves Pau, 2025, juny. Apartat A. A partir de dos isòtops de clor ens diu que deduïm el nombre de protons, neutrons i electrons. Molt fàcil. La part de baix, 17, vol dir protons, i la part de dalt, 35 i 37 respectivament, neutrons de cada isòtop. Recordeu que isòtops són àtoms iguals, amb el mateix nombre de protons, però diferent nombre de neutrons. Com sabem els protons, i també els electrons, ja que són àtoms neutres i no són ions, podem calcular molt fàcilment els neutrons. Simplement fem la resta, 35 menys 17, 18 neutrons, i 37 menys 17, 20 neutrons. L'apartat B i el C2 el trobareu respost en altres llistes de reproducció. Apartat C1. Hem de dir la fórmula empírica més probable del compost format per clor i alternium-acidal i oxigen. Ara el poso aquí. Recordeu que a la part de darrere de l'examen teniu la taula periòdica. Podeu situar l'oxigen i veure quin nombre atòmic té. Els àtoms s'enllaçaran per aconseguir una configuració electrònica més estable i per això guanyaran i perdran electrons. El més probable és que el clor guanyi un i que l'oxigen necessite 2 per aconseguir la configuració electrònica per a l'oxigen del neó i per al clor de l'argó. Així, per a satisfer açò, el més probable és que dos clors s'enllacen a un oxigen i la fórmula que quedarà empírica és diclorur d'oxigen.